Una castanyera la podrem compartir? Sí, però qualsevol se'n va anar a aquest, saps què, Romeu? Ens tocarà un altre cop menjar sopa d'ortigues. No! Com ahir! No! Quina misèria, de veritat. Misèria. Menys mal que s'havien sobrat d'ahir no hem d'anar a agafar-les. Si no hi ha... Ens cau la nit a sobre. Vaya tela. Bueno, amb un plou almenys, No s'han quedat congelats. Però què fas, Que no? dolentes que som! Te les menges crues! Estan molt dolentes, així. Que no saps com s'han de fer les castanyes. No li diguis, que si no se les menjarà! No. Jo coneixo una persona que fa molt bé les castanyes. Qui? La castanyera. La castanyera? La castanyera. Si li demanes perdó, potser et farà les castanyes. No vull demanar perdó a la castanyera. Ah, sí, home, allò. No sé. Home, home. Mira qui arriba per aquí. Aquest lladró. No, però espera, dir una cosa. Què cosa? Una cosa. Què cosa tan hermosa? Perdó. Que no et senten. No et senten? Le perdonem